Acord entre l'Arcabisbat de Tarragona i el grup sociosanitari Mimara perquè aquest transformi part del seminari en una residència per a gent gran. El lloguer a 30 anys permetrà que una vuitantena de persones siguin ateses en un espai de més de 3.500 metres quadrats distribuïts en la segona planta, que començaria a funcionar a finals d'any, i la tercera del seminari. Des de l'Arcabisbat asseguren que no afectarà l'activitat habitual de l'espai. Mimara subratlla la necessitat que té la part alta de més serveis per a la tercera edat. Aquest és un projecte que realment és molt interessant perquè tenim intenció de fer gairebé totes les habitacions individuals, si no totes, una gran part. Ara mateix la gent del barri ha de marxar a altres llocs, ha d'anar a altres ciutats. Si bé la segona planta obrirà aquest mateix any, la planta superior precisa d'unes obres que costaran gairebé 3 milions d'euros. És per això que la residència no estarà en ple rendiment fins que acabin aquestes actuacions, previsiblement durant l'any que ve. Mimara calcula que s'haurà de desemborsar 1 milió o més per satisfer les necessitats dels equipaments. La residència Mimara Part Alta disposarà de 40 professionals especialitzats en cures de persones grans. Pel grup suposa un orgull poder obrir aquesta infraestructura en un espai patrimoni de la humanitat com és el seminari. Nosaltres som un dels poquets grups que hi ha a la província de Tarragona. A més, tenim la seu aquí, a la Rambla de Tarragona. I per tant, per nosaltres és un orgull poder entrar a la ciutat i molt més en un lloc tan emblemàtic com és el Seminari de Tarragona. Mimara també té previst obrir el 2024 una segona residència de 100 places a l'Avinguda Andorra. El grup compta amb la gestió de 7 residències a la demarcació, a més de tenir presència a punts com Sòria, Sevilla, Múrcia o Astúries.